La Universitat Politécnica de València i la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball han signat un conveni per a la creació de la Càtedra d'Economia Valenciana. La finalitat d'aquesta iniciativa és recolzar el coneixement de l'economia valenciana i les seues potencialitats en el marc de l'economia sostenible, amb activitats formatives, culturals i de recerca. Cal visibilitzar que l'economia del nostre territori és una economia potent, que és una economia dinàmica i que no únicament i excl exclusivament els valencians i valencianes es dediquem a la festa no? o al l'eixement fotisme del bo, no? sinó que també som molt treballadors, esforcem molt eh, i, i al final treballem amb moltíssim rigor. Analitzar les característiques, les fortaleses i les debilitats de la nostra economia per corregir-les i convertir-les en oportunitats serà l'objectiu. En el marc de la càtedra es realitzaran activitats de promoció i divulgació, conferències, tallers, seminaris i jornades. Es convocaran premis a treballs final de grau i màster i s'editaran publicacions divulgatives sobre economia valenciana. A través, bàsicament, de divulgació, tant en estudiants eh, que coneguen quines són les característiques de nostres sectors econòmics, on estan les oportunitats de futur en alguns d'aquests sectors, estem veient com hi ha inclús sectors tradicionals que estan incrementant les seues xifres d'ocupació, etcètera i no estan, no estan atraent el talent que generem a la universitat. Per què? Perquè estan vistos com sectors tradicionals, antics, i la seva actualitat és molt diferent. El, canvi tecnològic els ha canviat per complet i són sectors plens d'oportunitats per als nostres egressats. D'altra banda, es pretén convertir l'economia valenciana en objecte d'estudi. Per sort per Gràcia, quan volem publicar en journals de cert prestigi, sempre estem publicant doncs, coses a nivell internacional, global, perquè és el que té potencial de publicació. I estem desviant l'atenció de la realitat immediata, que és l'economia d'ahir fora, de les empreses estan ahir en el polígon del costat. I aquesta realitat no només és digna d'estudi, sinó que a més és necessària estudiar-la per a millorar la transferència entre universitat i empresa, que és un dels grans reptes que té l'economia valenciana. Per al present exercici, la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball finançarà les actuacions del conveni per un import màxim de 30.000 euros.